Bé, doncs ja ha arribat l'hora de conèixer el nostre convidat d'avui. El... Mira, veus, surt, però només surt una silueta. No surt d'alguna manera la seva imatge, perquè com que és un dissenyador gràfic i ha vist el layout que té preparat, ha dit, saps què? Jo no vull sortir, jo no vull sortir. Doncs em sap molt de greu, noi, però sortiràs igualment. Martí, espera que t'ampliï una miqueta perquè veig que estàs una mica desenquadrat. No t'amoïnis, ja t'ho faig jo, perquè... I et donaré una mica més de llum perquè tinguis una mica més de claror, mira, sortis més bonic i tota la pesca. Molt bé, molt bé. En Martí Abril, ja d'entrada, ja ens ha d'explicar què vol dir ser ecosòfic. Ell és dissenyador gràfic, o sigui, viu del disseny gràfic i d'altres coses d'aquestes, de les que vivim els artistes i maleantes. Però, a més d'això, ell s'etiqueta com ecosòfic i va, Martí, la primera cosa que ens has de dir és què és un ecosòfic. Bé, abans que res, Jaume, gràcies per convidar-me a aquesta xerrada d'entrevista. I bé, ecosòfic és una etiqueta, diguem, que m'he posat. Me'n podia posar alguna altra, però a mi m'agrada molt perquè és una paraula que va inventar el Raimon Pàniker, el conegut filòsof i teòleg català, que va morir ja fa uns 10 anys, em penso. I seria una visió de l'ecologia doncs, molt més profunda que l'ecologia tant com l'entenem com a ciència o que l'ecologisme convencional, no? Que, a més, l'ecologisme, diguem, ja d'alguna manera ja està quasi incorporant-se al sistema perquè tothom ja vol ser ecologista i llavors els que ens volem diferenciar ens hem de buscar altres termes. I ecosofia seria la saviesa de l'ecosistema, la saviesa de la terra, i és no només defensar la natura d'alguna manera o defensar els ecosistemes o defensar la sostenibilitat o el planeta, com vulgueu dir-ho, sinó també d'alguna manera sentir la seva presència, tenir una relació quasi espiritual amb el nostre entorn, no? Molt més profunda. No només defensar-ho, sinó realment sentir-se part d'ell. Bé, això vol dir que ja és una concepció gairebé holística del que podria ser la natura, en el que no només és l'acció o l'acció per prevenir o l'acció per no fer-la malbé, sinó també el tema d'un pensament que el que fa és donar-li tot el tema de quin és el concepte genèric, no? Però això té alguna cosa a veure amb religió? No, oi? A veure, podem dir que té a veure amb l'espiritualitat. Per mi sí. L'espiritualitat per mi és una cosa... no és el mateix que la religió. La religió pot ser més un dogma, i en canvi l'espiritualitat és la relació que tu tens amb el món, amb el cosmos, com vulguis dir-ho. I d'alguna manera no és que s'hagi de fer una religió de l'ecologisme, no és això, però d'alguna manera per mi qualsevol visió espiritual del segle XXI no pot deixar de tenir en compte la relació amb la Terra, no? O la relació amb la Mare Terra. És a dir, és un component bàsic, i les mateixes religions jo crec que si no incorporen aquesta dimensió també es quedaran obsoletes. Però per mi és una... No sé, a mi em remet més, per exemple, a l'espiritualitat o a les tradicions indígenes, no? Potser sí que tenien aquesta relació amb la Mare Terra. És el que potser és de les tradicions en les quals em sento més proper, almenys pel que fa a la concepció ecològica, no? Però bueno, jo respecto molt tot el resta de religions i penso que cadascuna ens aporta coses positives a banda del mal que sabem que també hem fet, no? Al llarg de la història. Sí, jo sóc un ateu militant, aleshores
realment tinc certes manies al respecte. No pas amb això, jo faig ioga, per exemple, i aleshores moltes vegades amb la professora parlem sobre aquest tipus de coses, sobre aquest tipus de visió, d'alguna manera, que pots arribar a tenir del món més enllà de les coses materials o físiques, no? De totes maneres, jo diria que tenim molt mala peça al taler, no? O sigui, tal com està el sistema muntat, és que tot té vies d'aigua. Tu pots atacar per una banda, però el poder és tan bèstia que bueno, com a molt el que faran serà integrar-te dins el sistema, que és allà on ha caigut moltíssima gent, integrar-se dins el sistema i aleshores, clar, després ja et quedes totalment tapat per la merda que genera el sistema. Ho veiem amb l'alcaldessa de Barcelona, ho veiem amb la gent de Podemos, bueno, no sé, no vull ficar-me amb... hi ha coses que no conec de la teva biografia, però bueno, sabem que el senyor Martí Abril, per què el vam convidar també? El Martí Abril va fer fa un parell de setmanes un article amb la Maria Garcia al diari Ara. Anem a veure'l. En el títol que avui he publicitat de l'emissió d'avui, no? Era molt concret. No hi ha vacuna contra l'emergència climàtica. En feien una mena de paral·lelisme entre el tema de la crisi econòmica, entre el tema de la crisi sanitària i també la crisi que tenim de l'emergència climàtica. I aleshores, potser així com amb altres coses pot haver vacuna, aquí no hi ha manera de treure'ns-ho de sobre. Això és el que vaig entendre jo. D'entrada, anirem desglossant-ho. Ja vaig comentar que anirem desglossant el vostre article. La Maria García no ha pogut venir. Després veurem el seu currículum. Bueno, la podem veure ara, com a mínim, perquè sapigueu que la Maria García és enginyera forestal, responsable de l'àrea de contaminació d'Ecologistes en Acció i membre de la xarxa per la justícia climàtica. Aquest és el nexe comú també amb en Martí Abril Oller, que és dissenyador, MA en comunicació visual pel Centre Sant Martín School of Arts of Londres i també de Rebel·lió o Extinció Barcelona, que això també ens hauràs d'explicar què és, i de la xarxa per la justícia climàtica. Això després ens explicarà en Martí, en Martí ens explicarà què és la xarxa i com funciona, perquè realment pot ser un element molt interessant a tenir en compte i potser també a fer un seguiment i apuntar-nos a les seves iniciatives. Comencem pel tema de l'article. Anem al primer tros. El primer tros diu: la falta de determinació per afrontar de socarrel la crisi ecològica planetària ens interpel·la a tots, però molt especialment als que avui governen la política i l'economia. L'emergència climàtica no és sinó la punta de l'iceberg d'una profunda crisi de civilització i, en particular, del nostre model actual de turbocapitalisme. Primer concepte, turbocapitalisme, que ens haurà d'explicar què vol dir. Ens ha confessat que ell va ser, anem a dir, l'ideòleg d'aquest text, que després es va arribar a matxembrar amb totes les opinions i personalitzacions de la Maria, no? Llavors diu, no podem aïllar aquest fenomen, el de la turbocapitalització i de la crisi d'alguna manera ecològica, d'una crisi sistèmica que té moltes derivades, com ara les desigualtats i els conflictes mundials, la pèrdua de biodiversitat, la contaminació de l'aire que respirem, les patologies derivades de la desnaturalització de les nostres vides, l'esgotament dels recursos naturals,
especialment dels combustibles fòssils, que són la sang de les nostres economies, l'endeutament insostenible dels països o la proliferació de noves pandèmies. Realment, aquesta introducció, però hi havia una introducció prèvia, però ja l'he fet un resum abans, però realment aquí ens plantegeu, Martí, un panorama que ja no sé per on agafar-ho, perquè és que, clar, el turbocapitalisme, que suposo que tots més o menys captem el que és, no sé, és que és molt cruel i no mira prim. Què hem de fer amb això? La pregunta quina és? Què hem de fer amb això? Sí, no, la pregunta és primera, què és el turbocapitalisme? Sí. Bé, el turbocapitalisme és un concepte que el vaig veure en un altre article farà uns mesos i que m'ha agradat molt. A mi m'agrada molt aquests neologismes i bueno, sempre me'ls apunto i dic, mira, perfecte, aquest el faré servir, no? Vull dir que no és un concepte nostre, però una mica ve a significar aquesta gran acceleració del nostre sistema capitalista dels últims 30 o 40 anys, no? Amb la globalització i que ha representat un increment de les emissions de CO2, un increment de tot, de població, jo aquí tenia unes dades, però ara seria una mica llarg anar a buscar-les, però mira, des del 1950 a l'any 2000, només amb el mig segle XX, es va multiplicar el PIB mundial per 7, la població per 2, les emissions de CO2 per 5, l'energia que hem consumit per 5 també, és a dir que és una acceleració brutal de la nostra manera de depredar el planeta, no? I això és el turbocapitalisme, i el turbocapitalisme només ens pot dur al col·lapse, és que no hi ha altra. És la manera més ràpida de col·lapsar i ja. A mi el meu germà, quan es va llegir l'article, em va dir, mira, Martí, amb un llenguatge molt educat has fotut una repassada aquí en el sistema, o heu fet una repassada al sistema, però sí, de fet és... I clar, i tot està lligat, o molts cops, no sé, per exemple, hi ha gent, el canvi climàtic, o hi ha gent que el nega i diu, sí, tu pots negar el canvi climàtic, si vols, que ara ja són molt pocs que el neguen, no? Però que no és només el canvi climàtic, és la pèrdua de biodiversitat, que sabem que també una notícia que es va saber a l'estiu, que em penso que en 50 anys ja s'hem carregat 2/3 parts de la fauna silvestre, no? Bueno, són totes aquestes coses que se m'expliquen aquí, no? També totes les patologies socials, les patologies derivades d'això, de la nostra desconnexió de la natura, tot aquest increment de la digitalització de la tecnologia que fa que hi hagi molta gent jove amb uns nivells d'ansietat brutal, tots els nens hiperactius, en fi. I res, que sí, que estem en un moment especialment tens a tots nivells, però tenim els nostres recursos que també hem de parlar després, no? Sí, però a veure, una cosa, tensionar el sistema d'aquesta manera provoca realment traumes i tu ho veus optimista, però jo no ho veig optimista, perquè és que aquests traumes d'alguna manera costa molt de solucionar. Abans has parlat, per exemple, que en 50 anys es duplica la població mundial. Clar, duplicar el consum d'aigua, duplicar la generació de residus, duplicar la necessitat d'aliment, la necessitat de terreny, de vivenda, d'energia, això no ho pot aguantar ni un formiguer. O sigui, un formiguer, hi ha un moment en què li diuen a una formiga, noia, tu et seràs reina, te'n vas del formiguer i te'n muntes un altre lloc. I la formiga agafa amb uns quants soldats i se'n va cap a un altre lloc a fundar un altre formiguer.
Clar, nosaltres no podem fer perquè la Terra és finita, no? Eh, però clar, és que jo ho veig molt complicat perquè si veiem, per exemple, les costes, com tota l'aglomeració urbana ha anat a parar als mars i han deixat... per què? Perquè les zones desèrtiques han anat creixent també, entre altres històries, no? Però no sé, a veure, tu ets l'expert. Una cosa, aquí, al primer tros del vostre article, parleu de que especialment parleu o apel·leu d'alguna manera als que governen la política i l'economia. Té la seva conya la construcció de la frase, els que governen la política i l'economia. En qui t'estàs ficant aquí? Com deia el teu germà. Perquè, clar, no parles dels que governen, sinó que hi ha gent que governa l'economia i la política, però potser són 6. No, aquí són tots els que administren el poder, sigui a nivell global o a nivell local, és a dir, des dels polítics fins als empresaris, fins als grans empresaris, no? De les grans multinacionals, fins a persones que poden moure el fil també amb una èlite, que bueno, això ja entraria potser en un terreny més conspiranoic, no sé, però per mi és tothom qui té un poder, encara que sigui una petita engruna de poder. I els ciutadans també en són corresponsables, clar. El que passa és que els ciutadans ens trobem immersos en un sistema que no hem escollit, que molts cops també és un sistema que ens dona molts privilegis i que ens dona una confortabilitat, almenys als ciutadans del nord global. I clar, evidentment no se'ns pot responsabilitzar només a nosaltres de fer els canvis, perquè és que estem immersos dins d'aquest sistema, és molt difícil, és a dir, inclús els que volem ser molt ecologistes o molt ecològics, bueno, és que fem el que podem, no? Vull dir, ho intentem viure més frugalment, però alhora no podem sortir d'aquest sistema. I clar, els que tenen, evidentment, la paella pel mànec són els que ens governen, per tant, ells són els primers interpel·lats. Però jo també penso que no és qüestió d'aquí de bons i dolents, vull dir, tots estem al mateix vaixell, n'hi ha uns que tenen més responsabilitat, evidentment, com més poder tens, però tots ens hem de corresponsabilitzar i el primer és prendre consciència. Jo crec que encara estem prenent consciència i hi ha molta gent que no pren consciència, això que estaves explicant, no? Que vivim en un sistema de vida extravagant, el que passa que no en som conscients. És a dir, si ens comparem amb com vivien els nostres besavis, com ha viscut sempre la humanitat, i si prenem distància, o com viurà la humanitat al futur, el nostre està sent una cosa absolutament extravagant, aquesta manera de viure, però amb pràcticament tot el que fem. És a dir, no té cap mena de lògica ecològica. Però, clar, estem immersos, per tant, molts no ho veiem, i jo no ho veia tampoc fa uns anys, no? Vull dir, és a mesura d'anar prenent consciència que m'he donat compte que això és una bajanada, no? Aquesta manera de consumir. Però, bueno, ara, fins que no prenem consciència, no començarem a canviar, i jo crec que canviarem prenent consciència i a base de cops, també, evidentment, i la crisi de la Covid és una primera o una segona bufetada i en tindrem més, evidentment. Una cosa que, per exemple, sobre això, la xarxa per la justícia climàtica, que tu pertanys i també pertany la Maria, ha publicat ahir o abans d'ahir una presa de possessió, d'alguna manera, sobre el programa de govern de la Generalitat, en el que diu que esteu totalment en contra o no esteu d'acord amb la poca sensibilitat ecològica del programa del pacte de govern que s'ha fet entre els dos partits majoritaris al Parlament. Clar, si resulta que ja comença un govern es munta de primeres i ja no compten amb això, jo trobo que la queixa aquesta que heu fet és totalment justa. Sí, a més, a veure, un dels clàssics del que està passant, evidentment, amb tota la problemàtica, l'emergència climàtica i el que seguirà passant és aquesta
desconnexió, incoherència entre el discurs i els fets, no? I això cada cop serà més patent, perquè, clar, els polítics volen incorporar evidentment, aquesta sensibilitat ecològica i la necessitat de fer canvis, és a dir, no estan totalment d'esquenes a aquesta realitat. Ara, a la pràctica, quan una mica ens hem de posar a actuar, doncs encara és un tema que l'acabem relegant no sé, a tercera divisió i, per exemple, en aquests moments penso que el que era la Conselleria d'Agricultura ha incorporat les competències que ara es diuen acció climàtica, que almenys abans, ara portàvem molts anys sense una Conselleria de Medi Ambient, ara la Conselleria de Medi Ambient es diu acció climàtica i està dins d'agricultura, però, clar, nosaltres considerem que hauria de ser pràcticament una vicepresidència i que l'ideal seria, evidentment, que fos l'eix bàsic de l'acció de govern, però això ja ni ens ho plantegem, no? Ara pensem que hauria de tenir molta més preeminència i mira, precisament del discurs d'investidura que em vaig estar escoltant alguns trossos, no? Del que ens deia el president, no? El Pere Aragonès, vaig fer un tall, o vaig, trobar un tall en el qual el Pere Aragonès diu això, ara us llegeixo, i el Pere Aragonès diu, en un moment diu, la humanitat no pot continuar visquent d'esquenes a la natura, d'esquenes al planeta. Si continuem així, estem condemnats a desaparèixer com a espècie. Per tant, cal afrontar el canvi climàtic des de la cooperació internacional i des del compromís a nivell nacional i local. I ho farem de manera que sigui també una transició energètica justa que no generi més desigualtats. És a dir, que el discurs, jo sé que el nou govern, segons el discurs que va fer el president, doncs té 4 eixos bàsics d'acció i un d'ells és l'emergència climàtica. I ell en els seus discursos sempre ho esmenta, però després de la realitat, almenys els primers passos han sigut posar l'acció climàtica aquesta dins una conselleria d'agricultura que és com relegar-la a tercera divisió. Haurem de veure què anirà passant, però pel que ha passat fins ara no sembla que més enllà del discurs això es prioritzi en polítiques concretes. No, perquè a més també vol que els catalans siguem feliços i això, doncs, bueno, té les seves dificultats. De totes maneres, el tema de l'acció climàtica jo crec que hauria de ser una disciplina transdepartamental, no, o sigui, igual que el tema del Ministeri de la Dona o de la Conselleria de Feminismes, no? El feminisme hauria de ser una cosa totalment transversal a tots els departaments dels governs, no una cosa d'un sol ministeri sinó que ha de ser una cosa que formi part d'aquesta manera de fer d'un govern. I el tema de l'ecologia tant va per indústria, tant va per ensenyament, tant va per qualsevol de les conselleries del govern de la Generalitat, no? És que ho trobo que és absurd perquè realment és el futur de l'espècie. Sí, fixa't, Jaume, com que vivim tenim la piràmide invertida, no? Llavors, que això en parlem també a l'article, posem l'economia per sobre l'ecologia. Si tu mires la Conselleria d'Economia, sempre ha sigut la conselleria més important o el ministeri més important, no? Sempre, fins ara el vicepresident era el mateix que el conseller d'Economia, no? Com va ser el Pere Aragonès fins ara. Si tu mires els grans gurús, els mitjans de comunicació són els economistes, no són els ecòlegs, no són els ecologistes. Doncs això li hem d'aconseguir donar la volta. I sí, jo estic d'acord que pot ser una disciplina transversal, no? Unes polítiques transversals també, però vaja, no estaria malament tenir que el vicepresident doncs, fos el conseller d'acció climàtica. Però bueno, hi ha moltes maneres de... Jo no tinc la veritat, ni sóc un expert. Abans m'has dit que era un expert i jo sóc un activista. Vull dir, una persona que tinc molta inquietud, he llegit moltes coses, però vaja, que un expert. A més, el concepte d'expert no m'agrada perquè crec que l'hem de qüestionar molt i més que experts necessitem gent amb la ment oberta, gent sàvia, vull dir que no... Hi ha experts que són molt experts en la seva matèria, després no en tenen ni idea del reste, que és un dels grans problemes també del nostre món, no? Tenim molt expertíssims en totes les disciplines i després falta molta gent amb una visió
global, no? Eh, perdó. No és un expert! No és un No expert! soc un expert, no soc un No, expert. no. No, A veure, és que a més, jo t'ho vaig dir, és la primera xerrada que faig és sobre, un sobre per... aquests temes. Sí, és un Sí. perroflauta. Exacte. I res, Sí. ja, va, treu una mica d'herba i ens posem contents aquí, home. Sí. Què diu aquí? O sigui, a veure, jo, abans de passar a la segona pàgina, perquè si estem així per cada fragment de l'article, pot ser infinit, això, Però, bueno... Sí, no cal. Però, No cal ser tan literals, Vull dir que tu ves seleccionant. però, a veure, és que feu un exercici de síntesi, d'alguna manera, en aquest article, que d'aquí ve l'interès, d'aquí ve que jo penso que és molt interessant, perquè és que toqueu i aneu, la tesi d'alguna manera es va centrant i és el que jo vaig trobar que era ideal per fer una divulgació, no? Abans de passar la pàgina, repeteixo el tema de aquesta crisi sistèmica és un tema de les desigualtats, conflictes mundials, la pèrdua de biodiversitat, la contaminació de l'aire que respirem, patologies derivades de la desnaturalització, recursos naturals esgotats, combustibles fòssils que s'estan esgotant. Anem a veure el següent part, no? Diu, avui, malgrat les cimeres pel clima, els compromisos per reduir emissions o les grans proclames sobre un futur verd i sostenible que prediquen institucions i grans empreses, constatem que, lluny d'una transformació real, el nostre sistema està accelerant la seva fugida endavant cap a formes cada cop més extractivistes, Això també, realment, això de voler crear neologismes, Déu-n'hi-do, Segur que aquesta és teva. Financiaritzades, No, aquesta no és meva. Una forma financiaritzada de la Maria de Vaya Tela. I autoritàries, a veure, repeteixo, el sistema està accelerant la seva fugida, una fugida cap endavant, amb unes formes cada cop més extractivistes, vol dir a saco el benefici màxim de tot el que sigui sense importar a qui afecta, la financiarització, que d'alguna manera tot és pels diners, no hi ha empresaris, hi ha financers que fan el que sigui per obtenir beneficis, i autoritaris, que és tot el que passa fins i tot en un congrés de diputats o al Parlament de Catalunya, que al final són els lobbies, els ajuntaments n'està ple, l'Incasòl, imagina't les pressions que deu arribar a rebre perquè es puguin fer coses amb aquesta pressió que exerceixen, no? Sota el fals miratge de la transició tecnològica i digital. Clar, tot això es fa, evidentment, com dient, jo he vist anuncis de petrolieres dient que gràcies a ells el món és més sa. Cosa que genera una concentració més gran de poder i més desigualtats socials i agreuja una devastació ambiental que ens podria abocar al col·lapse sistèmic. No hi som encara al col·lapse sistèmic, Martí? Sí, jo crec que hi som, però clar, és que el col·lapse no és un fet que passa un dia per l'altre i hi ha un apocalipsi, sinó que el col·lapse és un sistema que es va caient a trossos i pot ser que tu no te n'enteris en el teu dia a dia, sinó que al cap dels anys diguis, ostres, tu, ara, mira, guanyo un sou la meitat que fa 10 anys, no? Això és el col·lapse. Hi ha moltes maneres de col·lapsar. Hi ha estats que, jo que sé, com Síria, que evidentment han tingut una guerra brutal, que sabeu que Síria, també molts experts, entre cometes, diuen que la guerra té un origen ecològic, no? Perquè va ser arran d'unes grans sequeres que van haver-hi fa uns anys, i tots els estats fallits d'alguna manera estan en col·lapse. I nosaltres, jo crec que sí, que estem col·lapsant, però estem col·lapsant. Home, des de la crisi del 2008, d'alguna manera estem en un estat podem dir un inici de col·lapse o un col·lapse, perquè
estem perdent poder adquisitiu, als joves els hi costa molt, molt realment instal·lar-se com a adults al món i fer-se un lloc, no? A nivell professional, vull dir, no sé, ara, és que ara hi havia aquesta sèrie francesa, no sé si la coneixeu, que es deia Col·lapse, una sèrie molt sensacionalista, que clar, el col·lapse semblava que havia de ser grans moments d'aquests que hi ha un caos i que els supermercats es queden sense menjar, no? Bueno, això potser és el col·lapse més mediàtic i sensacionalista, però el col·lapse és simplement una pèrdua progressiva d'això, de recursos vitals, de poder econòmic, de moltes coses, i sí, jo d'alguna manera crec que estem entrant en un col·lapse i segurament doncs, hi entrarem més els propers anys, perquè ara sabem que ve una crisi econòmica brutal, no? Després de la pandèmia. Per exemple, hi ha aquest sí que és un expert, l'Antonio Turiel, que és un científic del CSIC, un expert en energia, que ja fa temps que està fent unes declaracions on diu que el 2025, si no ens posem les piles, tindrem la meitat del petroli disponible, i això ens aboca, evidentment, a un decreixement obligat, d'alguna manera, no? Però un decreixement no... Clar, si és obligat i és forçat, no serà un decreixement conscient, no? Sinó que serà que ens trobarem que cada cop tindrem menys recursos fòssils a la nostra disposició, que, bueno, que ja ens agrada, no? Que no tinguem que no cremem tant petroli, però clar, si és de manera forçada i no podem fer una transició, diguem, conscient i justa, doncs clar, això es pot abocar encara més al col·lapse. És a dir, que sí, jo crec que si no fem un canvi de mentalitat, doncs anirem col·lapsant, jo penso que anirem col·lapsant, bueno, vindran crisis, moments de recuperació, però bueno, que ens esperen unes dècades de col·lapse sistèmic i després, evidentment, econòmic, ambiental, clar, tot ecològic, tot s'ajunta, no? Però clar, fa un moment tu deies que podia haver una part que podia ser optimista i ara sembla que sigui tot el contrari. Bueno, jo em penso que no he dit la paraula optimisme, però... No, però bueno, però el que sí. Que podríem arreglar-ho, no? És que, clar, jo crec que la nostra societat sempre busca, i més el capitalisme, o més que capitalisme, a mi més que capitalisme m'agrada parlar del mite del progrés en el qual vivim immersos, no? Que és perquè va més enllà del capitalisme. El capitalisme és el comunisme d'estat, és tots els sistemes que hem tingut els últims, diguem, des de la revolució industrial, i inclús abans, és aquesta búsqueda del progrés, i ara estem xocant contra un mur que ja ens impedeix seguir progressant, no? Llavors sempre busquem, clar, el sistema sempre busca això, solucions, i això com ho arreglem, no? Com arreglem el problema de l'emergència climàtica, com arreglem el problema de la falta de recursos. Bueno, segurament això no té solució, és a dir, anem a un canvi d'era. El que passa que podem aprendre, com diu un dels meus referents, un pensador que m'agrada molt, que és el Jorge Reichmann, diu, hem d'aprendre a col·lapsar millor. És a dir, el col·lapse és inevitable, però hem d'aprendre a fer-ho i podem fer-ho d'una manera molt més justa, molt més humana, molt més sostenible, i intentar parar el cop, el xoc social que això pot provocar. Ara jo, optimista, evidentment no soc més aviat pessimista, però bueno, com deia el Gramsci, no? Aquella famosa frase del pessimisme de la raó i l'optimisme de la voluntat, és a dir, sempre hem de ser, no sé, per això també aquesta visió ecosòfica, una mica més espiritual, a mi sempre em dona una visió cada més enllà del pur material, no? És a dir, no estem a la vida aquí només per viure còmodament, estem per tenir una experiència vital que pot comportar tant una part, evidentment, de dolor, de pèrdua, però això no ens ha de fer menys feliços ni viure amb menys plenitud. No? Mira, per mi aquesta visió espiritual, d'alguna manera, és la que a mi m'ajuda a aprendre-m'ho d'una altra manera, no? I no caure, perquè, clar, si no, evidentment, jo que tinc molta informació, perquè llegeixo molt d'aquests temes, que hauríem de depressió profunda, i no, hi ha altres coses que em compensen aquesta... Mira què ens diu una persona que ens ha escrit, diu,
hem d'aprofitar que ara hi és el PSOE i Podemos per fer verd. En uns anys guanyarà el PP i Vox i tot se n'anirà a la merda. Mm. Què li pots dir a l'Adrián Madrid? Sí, d'alguna manera... A veure, clar, és veritat que el govern que hi ha a Espanya en aquests moments, de PSOE i Podemos, doncs, com a mínim, en quant té una part del discurs, evidentment té una vicepresidència de transició ecològica, ara han elaborat aquest Pla Espanya 2050, que, bueno, penso que es diu així, que de moment és un paper, però que ja està dient, ja està reconeixent que haurem de fer tota una sèrie de canvis profunds per anar cap a una manera de viure molt més ecològica i sostenible. És a dir, que és veritat que hi ha elements en el discurs d'aquest govern que, clar, evidentment un govern de Vox i de PP d'entrada, de Vox ja no diguem, no? Sembla que tots aquests temes el relegarien un altre cop a les masmorres, no? A les catacumbes. Però, clar, també el govern del PSOE i Podemos, clar, passa el mateix que jo abans comentava amb Alta Catalunya. És a dir, que una cosa és el discurs, però l'altra, clar, és aquesta incoherència o aquesta esquizofrènia entre, vale, per una banda, jo he de fer aquest discurs i potser me'l crec una mica, però per l'altra, què estem fent, no? Els fons de recuperació europeus, doncs, penso que un 30% es dedicarà a això que se'n diu ara transformació digital, que això no té res d'ecològic, això és ficar-nos, és implementar unes tecnologies encara més complexes i més punteres, però que encara ens faran consumir més energia i en lloc d'anar cap a un sistema de vida, de consum més resilient, encara tindrem més aparells nous que haurem de comprar per connectar-nos a l'internet de les coses i, bueno, en fi, que no una cosa es contradiu amb l'altra, no? Llavors, ara, que sempre és, per mi, sí, sempre és millor que no un govern de dreta. Sí. És bo perquè abans has comentat, has dit l'any 2025, que és el que comentava aquell, el Conte, era... Antonio Turiel. Aleshores, avui he llegit una notícia de que la casa Daimler, Mercedes, a la divisió de camions, estan fent proves de camions elèctrics, ja aconsegueixen més o menys que puguin arribar a fer 1.000 quilòmetres amb una sola bateria i clar, perquè volen els camions elèctrics? Doncs serà perquè també ells tenen aquesta, d'alguna manera, previsió de que el 2025 podem tenir problemes i ja s'estan preparant per això. Podria ser, no? És una coincidència? Sí, jo crec que, evidentment, les grans empreses i tots els grans oligopolis energètics són conscients que està començant un decreixement dels combustibles fòssils. Per tant, estan buscant alternatives, tots estan buscant alternatives. Jo no dic que també hi ha una part de consciència ecològica que la comencen a tenir, també, no? Però crec que els hi pesa més la necessitat de sobreviure en aquesta caiguda de la producció de petroli, ara el petroli, aviat serà el gas també, llavors tots estan buscant alternatives, sí, i per això es parla molt ara també de l'hidrogen verd i tot això. Exacte. Però en Adrián Madrid fa una pregunta que ja abans ja hem contestat, que és el tema de que si no et creus que el president aragonès, quan diu que serà un govern verd, ja hem dit que una cosa és dir-ho, que queda molt bé, però després, si després el que fas és posar això dins el tema d'agricultura i no donar-li la importància que té, doncs tot queda en paraules, però bé, ja veurem. I posar de conseller d'Economia el Jaume Giró, que avui just acabo de llegir a Crític, que no m'he pogut llegir l'article perquè no soc subscriptor encara, però el titular deia que havia sigut assessor de grans petroleres, de Repsol, i vull dir que, no ho sé, la seva sensibilitat ecològica siguent la consellera més important, no? Però vaja,
Jo prefereixo donar el benefici del dubte i m'agradaria esperar que hi hagués una gran transformació ecològica del govern, però de moment aquests primers passos pragmàtics, no, diguem, no apunten. Anem al següent pas. Diu, la superposició de crisis sanitària, econòmica i ecològica d'aquestes tres onades en una, de les quals el mateix diari Ara va fer un editorial, imagineu-vos el dia 17 d'octubre de l'any 20, diu, prefiguren l'emergència d'una crisi de valors i de la manera com ens mirem al món i concebem la nostra vida en societat. Per fer front a aquest conjunt de crisis, estem obligats a deconstruir i a transformar bona part dels fenòmens ideològics i culturals que regeixen les nostres societats contemporànies. Quina frase! Conceptes com progrés, ho dic de llarga, conceptes com progrés, benestar, creixement econòmic, globalització, ciència o tecnologia necessiten urgentment una profunda revisió i resulta imperatiu promoure un nou imaginari. Quin hauria de ser aquest marc mental d'aquests conceptes? Clar, jo penso que... Clar, tots... És que el món en el qual vivim, o la ideologia imperant que abans he definit com el mite del progrés, clar, està obsolet, és a dir, ens porta al desastre, no? Llavors ho hem de canviar tot, hem de canviar absolutament tot. I això és que agafa-ho per on vulguis agafar-ho, és a dir, el concepte de progrés, doncs sí, ens ha permès progressar durant molts anys, a moltes generacions, ens ha permès viure d'una manera amb unes facilitats materials brutals, però clar, amb una insolidaritat brutal cap a les properes generacions. Per tant, les properes generacions no es poden permetre el progrés que tenim nosaltres, el benestar que tenim nosaltres. Llavors hem de buscar una altra manera de definir el que és progrés o de definir el que és benestar. No haurà d'estar tan basat en tenir, en consumir i en disposar de tota una sèrie de béns materials, sinó haurem de fer d'una altra manera, no? Creixement econòmic. Creixement econòmic està pràcticament, estem entrant ja en una època de decreixement, encara dissimulada, perquè podrem anar dissimulant, però ja ens queda molt poc. Jo crec que ja estem entrant en una fase de creixement. La globalització, doncs, haurem de tornar amb una relocalització de les economies. No s'aguanta que tota la nostra producció, jo què sé, de tèxtil vingui de fora, que gran part de l'alimentació vingui de fora, que tots els nostres productes electrònics vinguin de fora, però quan dic de fora és que venen de l'Àsia, és a dir, és que del que consumim una part molt important ve d'altres continents. Això no té cap sentit ecològic, no? La ciència també està molt contaminada per la ideologia del progrés, no? Llavors hem d'anar cap a un altre tipus de ciència, la tecnologia ja no diguem, no? No sé, jo penso que, clar, hem de girar al mitjó completament. Ens ha de dir no, i si no girem nosaltres, doncs, com diem al final de l'article, ho farà la lògica implacable de la natura. Que la natura és molt bonica, però també és molt dura. Ja ho sabem, perquè quan s'enfada ens fot aquí uns huracans, ens fot el que sigui, ens fot un calentament global. És a dir, que al tanto, és a dir, l'hem de venerar, l'hem de respectar, perquè si no ens la torna amb una fúria incontrolable. L'Adrián Madrid ens ha fet un tercer bocata, que te'l poso, per, a veure, diu, mireu, duc una xarxa de comercials. A l'octubre haig de canviar la flota de cotxes amb l'empresa Northgate. Es troba al Prat i Sant Feliu. Vaig negociar el tema de cotxes elèctrics i surt 80 euros més car al mes que un cotxe de combustible. Fins que això no canviï, vol dir aquests punts suspensius que no pot anar-se'n a un cotxe elèctric. D'entrada, Adrián Madrid, el que hauríem de veure què costa més si fabricar la bateria o consumir combustible fòssil. Ara, en aquest moment no ho sabria dir-t'ho, però a veure què diu el nostre no expert en la matèria, Martí.
Clar, diguem, a veure, està clar que hem d'anar cap a les renovables, cap als cotxes elèctrics, sempre seran potser una miqueta millor en algun aspecte que no els de benzina. El que passa és que els cotxes elèctrics, clar, no se'ls pot permetre a tothom, per començar perquè s'han de comprar nous, són més cars, i llavors, clar, deixem a tota la població pobra sense cotxes. Per exemple, jo estic d'acord amb les polítiques de l'Ajuntament de Barcelona de restringir el trànsit dels vehicles contaminants. Estic d'acord. Ara, això no ho podem fer a tot Catalunya, perquè si no, si eliminem tots els cotxes antics contaminants, tota la gent que no es pot permetre comprar un cotxe nou però que el necessita en aquests moments per la seva vida quotidiana, doncs els estem excloent, no? Vull dir que és molt delicat i genera moltes contradiccions fer política ecologista, no és una cosa fàcil. Vull dir, ens trobarem moltes contradiccions a partir d'ara, quan vulguem això, anar cap a un sistema més sostenible i més resilient. No ho sé, sí, clar, els cotxes elèctrics són més cars i segurament seran més cars sempre. És a dir, no, però bueno, no sóc un expert, és a dir, no, aquí em puc equivocar. Gràcies Sí. Martí, gràcies Adrián. Sí. Anem a la següent pàgina fantàstica. Diu: l'emergència climàtica no és un error del sistema, sinó la seva conseqüència. I la mitigació dels seus efectes passa inevitablement per la relocalització de l'economia, la recuperació pública de sectors estratègics i el decreixement en l'ús dels recursos energètics i materials. És el que estava ara dient en Martí. Això implica una revolució política social i de la manera com els humans habitem el planeta Terra. Necessitem deixar d'alimentar un sistema tòxic i disfuncional i començar a regenerar el medi natural que sustenta la vida, salvaguardar la base de la nostra piràmide ecològica en lloc només del seu vèrtex circumstancial. És això que acabem de dir, oi, Martí? No hi ha gaire més a afegir. Exacte. Sí. Segueix. Ja està la cosa acabant, Diu... Sí, és aquest, oi, que segueix? Sí, jo crec que sí. Amb l'emergència planetària hi ha moments en què hi posen aquest concepte, emergència planetària. També estan emergint noves narratives, filles de la tradició ecologista i d'una concepció més sistemàtica i holística de la vida i de la realitat. Sistèmica. No passa res. Sistèmica. Què he dit? Sistemàtica. Perdó. Percepció més sistèmica i holística de la vida i de la realitat. Noves formes de pensar i de sentir que arrelen en les velles tradicions i cultures que encara veneren la terra i els cicles de la natura i que prediquen un canvi de paradigma. Els darrers anys han sorgit arreu nous moviments de lluita contra l'emergència climàtica que convergeixen amb les lluites dels moviments anticapitalistes, ecologistes, feministes o antiracistes. Moviments socials que són conscients que els governants no mouran fitxa els governants si no hi ha una pressió efectiva i cada cop més contundent als carrers. A Catalunya, nombrosos col·lectius s'estan organitzant sota la xarxa per la justícia climàtica. A veure, clar, tot el tema aquest de la visió de conjunt, no? És el primer paràgraf d'aquest fragment. I abans, al començament, ho hem parlat, el tema de que si això era o no era una mena de religió o de filosofia de la vida, però que és veritat, la tradició ecologista existeix i hi ha coses que eren utòpiques i són utòpiques o quimèriques, jo diria que són quimèriques, però com a mínim fa que el moviment continuï, no? Engreixa el sistema vull dir, el sistema ecologista,
perquè com a mínim com a mínim hi hagi una mica de consciència amb el tema del consum, amb el tema dels recursos, no? Vaig bé per aquí, Martí, o què? Bueno, per mi és clar, l'ecologisme és un pensament, diguem, una filosofia, el que vulguis dir-li, que va diguem, eclosionar als anys 70, sobretot, encara que ja té les seves arrels doncs, al segle XIX, o podem dir que sempre hi ha hagut cultures que han tingut una relació molt més ecològica amb el seu medi ambient, no? Però potser el que ens aporta l'ecologisme de nou i que xoca frontalment amb el sistema, amb aquest sistema diguem-li capitalista o com vulguis dir-li patriarcat, el mite del progrés, no? És una concepció sistèmica, holística, és a dir, mirar-se les coses de manera global. I el nostre sistema, en aquests moments, com he explicat abans, no? Doncs som molt capaços de parcialitzar les coses, d'especialitzar-nos i anar molt al fons. I per això hem sigut capaços de fer aquestes grans, diguem, avenços increïbles i aquests invents tan prodigiosos, no? Com els avions, l'internet, els ordinadors, no? Hem sigut capaços, gràcies a una manera d'enfocar la realitat molt enfocada i parcial, però ens falta una visió sistèmica o aquesta visió holística, que també està molt lligada una mica a la saviesa, no? A la saviesa dels grans savis o inclús dels grans mestres espirituals, no? Que és una manera de mirar-se la vida en conjunt. I doncs, clar, és un sistema que no es veu la vida en conjunt, sinó que només la fragmenta, no s'entera del que està passant diguem, en el subterrani, no? Només veu la superfície maca, no? Que és, que bé que vivim, però clar, el que està passant, el que s'està coent és aquest col·lapse del que estem parlant. Llavors és imprescindible que anem adoptant una visió molt més holística de la realitat si volem fer un canvi, perquè és el que et deia, no? Per exemple, ara sí, els polítics doncs ara parlaran sí, que són molt ecologistes, que farem aquests canvis, però no tenen la visió aquesta holística integrada. Vull dir que segueixen amb el creixement econòmic, i són absolutament contradictoris, no? Però clar, si nosaltres hem vist ara amb la pandèmia que són els diners els que van per sobre de la salut, què podem esperar si són els diners, com ara ja dirien, és l'economia estúpido, no? Si són els diners realment els que manen. Tenim un govern a Catalunya sense pressupost. Perdona, el pressupost el fan a Madrid i aquí el que fas és gestionar unes quantes coses. Tenim un govern espanyol i un govern a Europa que són els lobbies els que els governen, els que manen. Aquella visió pessimista que abans comentàvem és que l'hem de tenir. Llavors, aquesta pressió al carrer és l'única que pot arribar a fer que algú canviï. Però, bueno, potser a vegades el que diuen és allò lampedusià, anem a fer que tot canviï perquè tot segueixi igual. Et diuen, per exemple, però és que si fem un canvi d'aquest tipus, el teu fill no trobarà mai feina. O és que si fem un canvi d'aquest tipus, això que tu deies abans, doncs deixarem a la gent pobra sense poder-se desplaçar. Si fem un canvi d'aquest tipus i no fem que els avions... I fem, per exemple, que els avions no contaminin el que contaminen, és que haurem de tancar els aeroports i no hi haurà turisme. I dius, molt bé, o sigui, a canvi d'això ens esteu matxacant. Jo vaig tenir un càncer de pulmó i li vaig dir al metge, però això ha sigut per fumar o serà per al tema de la contaminació? Diu, no ho sé, fill, tu el que passa és que com a mínim el de fumar el podem evitar si deixes de fumar. El de la contaminació no el podrem evitar. O sigui que si el teu ve per la contaminació, doncs ho tens apanyat, perquè
I clar, aquesta mena de cinisme que han de tenir els pobres professionals que es dediquen a això perquè saben que no ho poden controlar, doncs realment dona molt poc de sí amb el tema del control que té el capital sobre nosaltres, sobre les medicines que prenem. Bueno, això dona per un altre discurs. A veure ja l'últim tros d'aquest article. Abans han fet l'espot, o sigui, abans la Maria i en Martí fan l'espot dient i si tot això ho voleu arreglar heu d'anar a la xarxa per la justícia climàtica, que és el nostre negociat i que hem d'engreixar per poder fer coses interessants, no? Per poder fer coses importants que realment diguin, tenim a darrere tanta gent i si no us poseu les piles el que farem serà muntar-vos un pollastre, no? Llavors jugaran a les Arrimadas i muntarà pollastres amb ells, no? Per acabar, diu, no hi ha cap vacuna que pugui resoldre la nostra crisi de civilització. La solució no la trobarem pas a Mart, ni en cap dels miraculosos prodigis que ens anuncien els traumaturgs insignes de les grans multinacionals fòssils, financeres o tecnològiques. Realment això és el manifest comunista total, Per rescatar la humanitat i recuperar la sostenibilitat perduda, caldrà capgirar-ho pràcticament tot. I no ho fem nosaltres, si no ho fem nosaltres de forma conscient, ho farà sense contemplacions la lògica implacable de la natura. No, és que... Em fa molta gràcia perquè no havia sentit l'article amb aquest to de míting revolucionari i està molt bé, és a dir, està molt bé, vull dir, m'agrada perquè queda, li dona un to, li dona una dimensió encara més d'urgència. Això és la confiança, no ho tenia previst, però com que he vist de quin peu calces, com que he vist de quin peu calces, he dit, mira, em penso que no s'ofendrà si faig aquesta conya, perquè és que abans també ja ho has comentat, no? A més, jo soc bastant teatrero també, vull dir, suposo que ara dono una imatge de persona molt sèria. Home, sí, Sí, doncs soc molt teatrer, tinc una segona faceta que si ens hi posem potser podria competir amb tu. Vull dir que un altre dia m'entrevistes i fem una performance de... No, sense entrevista, fem una performance i ja està. Estic segur que tindríem molt més èxit que parlant d'aquestes coses que la gent es deprimeix, perquè clar, és que la gent es fa caldo, Llavors fas una mena de... Vas com aquells del Viva la vida, no? O sigui, dius, saps què? Què passa? Que m'haig de morir de càncer, deixa'm fer un cigarro, no? Perquè al final em matarà l'avió que passa per sobre meu o els autobusos o els camions que contaminen l'hòstia i que clar, diuen, és que si ho tallem és que ens quedem sense feina, no? És un desastre, de veritat, que no sé com collons s'ha de fer això, no sé com collons s'ha de fer. Però d'alguna manera o altra ho hem de trobar, Hem de trobar moltes Gretes Thunberg o coses d'aquestes perquè la gent se n'enrigui d'ella, però com a mínim parlin del tema, que també és això, no? Martí, jo crec que hauries de dir, t'hauria de deixar que diguessis l'última... A veure, ensenyem una cosa, ensenyem el Twitter d'aquesta gent tan rara de la xarxa per la justícia climàtica que té la Marinera, perquè clar, si poses això en inicials, XJC, el logo és molt bo, el logo realment està molt bé, i diu
xarxa d'organitzacions i entitats en lluita per la justícia climàtica i per fer front a la crisi del clima que vivim. Doncs, realment els seus 3 manaments són realment gairebé de compliment obligat. Si no els fem cas, si no fem cas amb... Ostres, acabo d'adonar-me de quina és la foto del perfil que tenen a Twitter. I és el tema del Amazon. És Amazon fora, no? D'un dia d'aquests hauríem també realment de parlar d'això, perquè no només fan treball esclau, sinó que a més provoquen un anar i venir de coses que això deu contaminar molt, oi, Martí? Clar, i a més seria, bueno, és que Amazon d'alguna manera representa és l'encarnació del gran dimoni. Seria, si hem de posar alguna diana concreta a la nostra lluita, doncs són aquests grans monstres que són ja més grans que els estats i que s'estan apoderant de l'economia i d'alguna manera, bueno, i amb la pandèmia encara més, no? Perquè i amb la digitalització que ve i tot i clar, bueno, ofereixen evidentment un nivell de comoditat en el consumidor, no? T'ho portem a casa, t'ho portem d'on vulguis del món, t'ho portem rapidíssim, és a dir, jo entenc que la gent, tota la seva, bona voluntat, doncs utilitza aquest servei, però clar, s'està carregant Si hi ha la pobra economia, no? El petit comerç i tot ja ho té difícil, doncs amb Amazon encara més. Sí, i evidentment tot aquest comerç global, que ja el tenim en pràcticament tot, però clar, encara augmenta més també la despesa energètica i sí. Sí, és signes dels temps, hi ha una acumulació de poder cada cop més gran i que està, sobretot amb els GAFAM, no? Que són les grans tecnològiques, són els nous poders mundials. Jo crec que les petroleres sembla que van perdent poder, no? De manera lenta perquè se'ls està acabant el negoci i en canvi està emergint aquest poder tecnològic que són els nous emperadors i el Jeff Bezos, l'Elon Musk, el Zuckerberg són els grans noms el Bill Gates, evidentment, no? Els grans noms dels nostres temps, vull dir que aquí estem parlant sempre dels grans emperadors, més que els presidents de governs. Vols que parlem de la xarxa? Faig una mica de propaganda, també. Clar. Allò de yo he venido a hablar de mi libro, no? Sí. És realment... jo crec que ho has d'aprofitar. I mira, fins i tot et fotré un primer plano, així, perquè ja quedis retratat d'alguna manera i tal, et poso un primer pla, et poso així ben centradet, amb aquell quadre meravellós que tens allà darrere. Què és? De què és allò que tens allà darrere? És un tapís? No, és un pòster que vaig comprar a la Índia fa molts anys. Un pòster així d'aquests molt típics que tenen ells. Sí, de turista total, sí. Sí, però és hinduistes, diguem, són una sèrie de divinitats, no sé si penso que aquest en primer pla és el Shiva, i també com que soc dissenyador gràfic i soc il·lustrador, doncs em va fer molta gràcia, els trobava molt xulos aquestes il·lustracions, plens una mica kitsch, però Sí, però no crec que es vegi massa bé des de la pantalla, però vaja, sí, el tinc... No, però està bé, però jo ja te l'he enquadrat bé. Va, fes un spot. Tens 40 minuts per parlar de la xarxa. Cap problema. Doncs la xarxa, com ja el seu nom indica, és una xarxa de moviments, de petites organitzacions, petites perquè de fet no som organitzacions massa grans, que ens hem agrupat sobretot per crear accions conjuntes i per, com dèiem a l'article, doncs per fer pressió al carrer. No? Que ara
cada organització de manera individual doncs estem fent les nostres accions. Per exemple, jo pertanyo a Rebel·lió o Extinció Barcelona, que seria la filial d'Extinction Rebellion, que és una organització que va sorgir fa uns 2 anys a Anglaterra i que ara s'ha extès per tot el món, que estem bastant especialitzats en l'acció de carrer. Però després també dins de la xarxa hi ha les clàssiques organitzacions ecologistes com Greenpeace, Ecologistes en Acció, està Fridays for Future, que és el moviment de la Greta Thunberg, i Climaacció, i després també alguns que no són estrictament ecologistes, però que en total de moment som 17, però la idea és que es vagin sumant entitats i moviments. I encara estem molt emergent, encara no tenim ni pàgina web ni tenim un manifest, però vaja, estem treballant per tenir la nostra, no sé, per fer forat, no? I també som hereus de, no sé, abans hi havia un moviment pel clima i ara ens hem convertit en xarxa. Però sí. La intenció d'aquesta és anar a xarxa i estar enxarxats perquè evidentment ens interessa col·laborar. Ara t'has quedat congelat, has perdut una mica d'això perquè estic fent servir una part de la meva tuberia per poder ensenyar a la gent, per exemple, seguint la vostra pàgina de Twitter, veure quins són els punts d'interès que aneu publicant. Ara entraré per una banda molt lletja, que és el tema del meu navegador, perquè li haig de dir que una cosa que no estava prevista, però bueno, algú passarà. Ah, no, mira, sí que ha sortit bé, tu. Per exemple, una convocatòria, el 2, 3 i 4. Exacte. Per què és, Martí? A veure, la veritat és que no estic massa al corrent, però a veure, no és un tema que jo l'estigui portant, però sé que es farà una acampada aquests dies de principis de juliol a Barcelona i serà la primera trobada així multitudinària dels diferents moviments de la xarxa. 2, 3 i 4 de juliol, als carrers per enfortir la lluita pels drets socials, ambientals i pels feminismes. Després, sentència històrica. Un tribunal holandès ordena a la Shell reduir les emissions netes. Exacte, és sí. De fet, de moment, a nivell de xarxes socials només tenim el Twitter i anem publicant notícies d'interès pels nostres seguidors. Un missatge, per exemple, hem de fer assumir a les corporacions multinacionals les seves responsabilitats envers la crisi climàtica. Aquest és el comunicat que abans hem parlat del tema del govern aragonès. Sí. Mira, hi ha un tema, però això és d'Ecologistes en Acció sobre la Setmana de la Natura. Sí, perquè aquí fem, diguem, retuits també dels nostres membres, no? Clar, perquè vosaltres sou com una mena de hub de totes les... Sí, clar, una xarxa de tots aquests moviments que et deia, no? Que abans t'he anat enumerant. Sí, Ecologistes en Acció, Greenpeace... Sí, a més, dins del món ecologista hi ha hagut... Els últims 2 anys hi ha hagut aquesta renovació, vull dir que hem aparegut aquests moviments més joves, com Extinction Rebellion i Fridays for Future, i llavors ens una mica per sumar forces amb els moviments més tradicionals. Veig que teniu aquí enviades especials a Portugal. Sí, aquesta és l'Olga Margalef, que també està amb nosaltres a comunicació. Sí, això és... no, clar, això és Barcelona, això és la Sagrada Família. Sí, ella fa un comunicat de suport a uns activistes de Portugal que han estat detinguts. I com estan ara aquests xicots, o aquesta gent? La veritat és que no ho sé, perquè és un tema que tampoc l'he pogut seguir massa. Molt bé, escolta'm, ja ens has dit que teníeu tots
parcel·les, d'alguna manera esteu treballant tots en parcel·les, que és la manera de ser més eficients, no? Doncs escolta'm, no sé, si has fet el teu spot i has parlat de la xarxa i tal, què ha de fer la gent que estigui interessada en... Clar, vosaltres, la gent no s'hi apunta a vosaltres, sinó que s'apunta a les vostres organitzacions, oi? Sí, exacte. De moment, clar, com encara no tenim web, doncs de moment ho estem gestionant a través dels moviments i dels moviments individuals, no? Vull dir, a través d'Extinction Rebellion, de Greenpeace. I llavors, jo diria que si algú té ganes de fer activisme ambiental, doncs sí, que s'apunti a un moviment en particular i llavors aquest moviment ja formarà part de la xarxa. Doncs realment ha estat que ha estat un descobriment i una sort poder-te tenir aquí amb nosaltres i poder escampar aquestes bones noves per una banda. Per l'altra banda, sí, ens hem de posar seriosos, igual que hi ha gent que diu que si no et portes bé aniràs a l'infern, doncs aquí estem a una cosa semblada. Si no fotem el que sigui perquè la cosa tiri endavant, senzillament desapareixerem. No cal que tingueu fills, perquè, per què? No? I els vostres nets, no sé, no cal que els tingueu tampoc, no? Perquè al final, si no feu res vosaltres per mantenir aquest puto món una mica millor, doncs no cal que tingueu res i, evidentment, ni gos, no cal que tingueu ni gos, mira, ja està, castigats a l'infern. Però has vist que això no ho diem només els ecologistes, això ho diu el Pere Aragonès. Això mateix que estàs dient tu, amb unes paraules més formals, ho estava dient el seu discurs, estava dient concretament que si no continuem així estem condemnats a desaparèixer com a espècie. I ho dirà el Pedro Sánchez amb les seves paraules, i ho dirà... És a dir, que no som nosaltres. Per exemple, nosaltres venim a donar una visió més, jo diria, més profunda, més de dir, no, és que no es tracta només de fer canvis cosmètics, és que hem d'anar a l'arrel, estem obligats a l'arrel del problema i és una... ho hem de viure com una aventura vital, com una aventura que ens ha tocat. Cada generació té els seus reptes, no? Evidentment, els nostres avis van haver de passar una guerra civil, els nostres avis altres coses, no? Altres crisis, els nostres avis i a nosaltres, potser als nostres pares els hem tingut una vida més còmoda, doncs a nosaltres ens toca afrontar un gran repte civilitzatori, però ens hem de prendre sí, no com una catàstrofe, sinó com una aventura vital d'una oportunitat de transformació i venim a donar aquest missatge, però i també un missatge d'urgència, que fem-ho i posem-nos les piles. I, per exemple, nosaltres a Extinction Rebellion doncs, tenim un to sempre amb les nostres accions molt contundent, si cal, però alhora lúdic, alegre, perquè no podem perdre l'alegria. La setmana passada, quin dia, el dissabte, van fer una acció al carrer ballant una cançó de Bee Gees, l'Staying Alive, no? Staying Alive, vull dir, volem continuar visquent. I ho fèiem amb tota l'alegria. És a dir, que sí, no hem de perdre l'alegria, perquè l'alegria és vida i el que volem és vida. Volem defensar la vida, no defensar la mort. Com has dit que es diu allà on tu ets? En anglès és Extinction Rebellion i en català seria rebel·lió o extinció, no? O on rebel·lem o ens extingim. Vale, sí. Rebel·lió o extinció Barcelona, concretament? Sí, exacte. Doncs escolta'm, és això, o rebel·lió o extinció. Martí Abril, ecosòfic. Moltíssimes gràcies, de veritat. Ara ja seré universalment conegut com l'ecosòfic. I més si... Perquè sé que això arribarà a tot el... I més si a les xarxes socials poseu el link d'aquest vídeo que quedarà penjat a YouTube i aleshores el podreu veure i us podreu recrear veient com el Martí fot de proselitisme que li hauré de passar comissió, Vinga, doncs escolta'm, moltes gràcies, de veritat ha estat un plaer i ens agradaria que sempre que tinguéssiu alguna novetat
alguna cosa xula a explicar o algun missatge o un comunicat que fer, ens tinguéssiu en compte perquè teníem molt de gust de poder escampar totes les vostres bones noves i les vostres iniciatives que ens poden donar idees per subsistir uns quants anys més, com a mínim, no? Fantàstic. I Jaume, moltes gràcies a tu per donar-me aquesta oportunitat per expandir la meva bona nova i mala nova ecosòfica i per fer proselitisme de les meves organitzacions. Vull dir, també t'estic molt agraït. Escolta'm, I ja t'he dit que és la meva primera experiència xerrada sobre aquesta matèria. Jo sí que soc dissenyador, també he sigut professor de disseny, vull dir que estic avesat a parlar en públic, però mai havia parlat d'aquests temes. També era el meu primer article. I què? Què t'ha semblat? No ha sigut tan dur, no? No, la veritat és que m'ha agradat fer-ho, és a dir, que si hi ha més oportunitats i tinc la possibilitat de fer-ho, m'hi apunto. Vinga, doncs ja tenim un altre hippie d'aquests barbuts. Sí, ara em deixaré la barba. Sí, un altre una mica hippie més llarga. d'aquests que abans els ha gairebé fet un retrat, Diu, sí, als anys 70 i tal. Doncs sí. Molts records, doncs, a la teva família hippie i La meva tribu, sí. fins molt aviat i que vagi molt bé aquestes convocatòries que feu, que jo les puc realment rebotar des d'aquí, no tingueu cap pega en enviar-m'ho. I espero que un dia ens puguem veure en presència, també. Bueno, sí, jo sempre el tema de sopar coses que gastin molt de combustible, belugues i cava, no sé, d'Àfrica, per exemple, o de Sud-amèrica, doncs jo sí, el que tingui, no hi ha problema. Tonyina d'aquella blava que està a punt d'extingir-se i tal, no? Està el que sigui. Ei, moltes gràcies, Molt bé, a vosaltres. Vinga, adeu i adeu. Demà parlarem de com fer fotografies de la natura. No us ho perdeu. Bon vespre.